Avui des de l'àrea d'Igualtat, Joventut i Drets Cívics us volem presentar el programa que tenim de tallers per la prevenció de la violència masclista i per potenciar, i per potenciar la igualtat. Sempre hem dit des del principi de la legislatura que un dels nostres objectius polítics és avançar en temes d'equitat de, de gènere, en la lluita contra aquesta cultura que, que al final crea aquestes desigualtats tan importants entre, entre homes i dones a la nostra ciutat i que han de construir una nova cultura de l'equitat, de la igualtat, de dels drets per les persones eh sense diferències per qüestions de gènere, sense diferències per qüestions de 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 gènere, eh de diversitat afectiu, afectiva sexual una de les, de les coses que, que surten normalment a totes les reunions, reunions que fem amb entitats, amb, amb societat civil en general, quan parlem de violències masclistes, quan parlem de, per exemple, la, la campanya del control no és amor, eh, en, en general, a totes les reunions que fem, una de les, de les idees fonamentals que ens diuen és educació, educació, educació insistir en la construcció d'una nova societat, d'una nova cultura, insisteixo, per la nostra ciutat. Aquest és un dels nostres objectius i per això entenem que hem d'avançar en aquesta qüestió de, de posar en marxa també la formació diríem social, la implicació de, de tothom amb aquesta formació eh, per construir també en, en escap, en la ment de totes les persones de la nostra ciutat aquest, aquesta, aquesta nova societat no masclista. Per això nosaltres hem eh, fet canvis en relació a la legislatura anterior eh, que havia en, di havia en disposició per fer aquest tipus de, de cursos i tallers una partida d'11.000 euros eh, fins a l'any 2015 i que a partir de l'any passat eh, ja s'ha eh, triplicat és a dir, que tenim, tenim més del triple, fins al 35.000 euros a disposició per, per desenvolupar tots aquests tallers, totes aquestes, aquestes formacions. Um, amb aquestes formacions, ho comentarà tot d'una uh, la directora general de l'àrea més en detall, un dels objectius que tenim també és la, la necessitat d'implicar tothom. Veureu que hi ha una part dels tallers que s'ha promocionen a través de la plataforma Palma Educa, això vol dir que estan a disposició dels centres educatius, del, dels col·legis, de les escoles i dels instituts, però també hi ha una part que volem que, que arribi a la societat eh, civil en general, vol dir a les persones adultes, a través del, del REMEC, no? de la resta d'entitats, d'entitats de veïnats, d'altres tipus d'entitats de, que fan feina a la nostra ciutat i que també és necessari, que, que s'impliquin en aquesta formació, en aquest canvi de cultura, perquè no podem, diríem nosaltres, no podem només pensar en la societat futura, en les noves generacions, que són, evidentment, imprescindibles en aquest canvi, sinó que volem que el canvi sigui aquí i ara i per això també les persones adultes tindran cabuda i han, i han de participar i han d'implicar-se en tot aquest procés. Només dir-vos abans de, de deixar que eh, en Segura que pugui aprofundir en els continguts que presentam en aquest programa a més de 300 tallers, o en, eh, alrededor diríem, de 300 tallers i en, es, en el que participaran més de 7.000 persones. Tenim a disposició, posarem a disposició més de 7.000 places per per aquest eh, cursos que a continuació, eh, insisteixo la la directora general pre presentarà. Pues en aquest taller és que nosaltres tenim eh, tallers Palma Educa perquè els oferim a través d'aquesta plata plataforma on, com ha explicat el regidor, tenen accés els instituts d'educació secundària, les escoles de primària, però també totes les entitats que estan de dins del REMEC. Aquests tallers són gratuïts i en total oferim 14 tipus diferents se divideixen en diferents àmbits, per dir-ho de qualque manera. Tenim per una part els pre, el de prevenció i detecció de l'abús sexual infantil, que té aquesta part de prevenció, però també informar-vos que té una part de detecció, que moltes vegades quan se fan aquest tallers se detecten casos in situ, allà a les escoles on els instituts d'abús sexual i l'entitat que realitza aquest tallers ja de, per la seva part, per part privada inicia una atenció en aquests casos. Tenim també els tallers d'igualtat i prevenció contra les violències masclistes, que en total són vuit, i hem introduït tres tallers nous. Un taller de corresponsabilitat per arribar a una societat on els homes i les dones s'ho de manera equitativa o igualitària les tasques de cura, un taller de violències masclistes i noves tecnologies, que és una demanda que se mos ha fet moltíssimes vegades i per això l'hem incorporada, i un taller sobre els mites de l'amor romàntic, perquè trobam que és necessari treballar amb els joves, els nins i les nines, eh, totes aquestes qüestions que, tenen, que, que perpetuen les violències masclistes dins la parella i ensenyar i treballar per a que puguin crear relacions sentimentals igualitàries. En la resta de tallers que són de, que els repetim que ja s'anaven fent, lo que sí que han fet és repassar tots els objectius i els continguts per actualitzar-los en el llenguatge actual o amb noves maneres de, de fer l'educació. Uh, tenim també una part d'un taller de diversitat afectiva sexual i d'identitat de gènere, continuant amb el nostre compromís en, en treballar aquesta qüestió. I per últim tenim dos tallers de relacions igualitàries, prevenció d'agressions sexistes i sexuals. Com sabeu, nosaltres tenim la campanya No i punt, hem fet aquesta campanya visual que ja coneixeu, fet una, hem fet, una, fet diferents formacions en els professionals i treballadors i treballadores d'aquest Ajuntament. Ara vos explicaré els tallers de Wendo, que també vos informarem d'algunes novetats, i trobàvem que, a part de visibilitzar aquest tipus de violència masclista, havíem de donar eines a la, torna a dir nins i nines, a les joves, però també a les persones adultes, de com construir positivament i com practicar aquestes relacions sexuals d'una manera sana cap a, cap a les persones. Són dos tallers, un de relacions sexuals igualitàries i un de sexualitat sana. Si després teniu més preguntes, vols, les puc contestar. Això serien el que nosaltres dèiem els tallers de Palma Educa. Després, comentar-vos que els tallers d'autodefensa feminista que havíem anunciat que faríem ja estan posats en marxa, també seran gratuïts, oferirem 13 tallers durant aquest any 2017 i durant el 2018 i 2019 un... també continuarem. Aquests tallers ofereixen a diferents grups de dones la possibilitat d'organitzar el seu propi taller, facilitant el monitoratge i l'espai si les entitats no tenen espai. Si sí que tenen, les talleristes se desplacen a, a l'espai de la seva entitat. De fet, informar-vos que les entitats veïnals de Son Cladera i de Bons Aires ja tenen tancat un, dos tallers d'aquest tipus. Aquests tallers tenen una durada de sis hores, són només per a dones, no són mixtes, i sempre que siguin majors de 16 anys eh, uh, els han posat en marxa perquè han constatat que, que aquest tallers tenen molt d'èxit i molta d'acceptació per part de, de les dones d'aquesta ciutat. De fet, l'any passat, amb els tallers que varen fer, no varen poder cobrir tota la demanda i varen quedar una trentena de dones en llistat d'espera. Aquestes dones participaran en el taller d'aquest any. I, en principi, uh, aquesta seria la informació que vos volíem uh, traslladar.